Al sediment de mars i oceans s'hi acumulen restes microscòpiques com ara closques de plàncton marí. En aquest sediment queda enregistrada la història dels mars i dels oceans i de les condicions ambientals del passat. El seu estudi permet reconstruir l'evolució de variables com la temperatura, el nivell del mar, la salinitat o la circulació oceànica. Tota aquesta informació contribueix al coneixement dels canvis ambientals sobtats que van succeir en el passat i entendre millor el canvi climàtic actual. Benvingut al Museu Marítim de Barcelona perquè és un lloc que està dedicat a la història, a la història de l'oceà, i la meva recerca una mica hi ha un vincle semblant. Em dedico a estudiar la història de l'oceà, de com l'oceà ha canviat al llarg de la història del planeta en relació amb el clima. Isabel Cacho és doctora en geologia i investigadora del grup de recerca en geociències marines de la Facultat de Geologia de la Universitat de Barcelona. Ha participat i ha exercit el lideratge en nombrosos projectes nacionals, europeus i globals d'investigació de la variabilitat climàtica sobtada del passat. Els canvis climàtics sobtats són els que ocorren en poques dècades. El grup de recerca d'Isabel Cacho estudia aquests episodis del passat i ha trobat evidències que durant l'últim període glacial es van produir augments ràpids de temperatura d'uns 4 graus als oceans i d'entre 6 i 8 graus a l'atmosfera. Actualment, aquest grup se centra en canvis sobtats de períodes més càlids. En aquests períodes, aquests canvis van ser menys intensos, però també van ocórrer. Amb intensitats més febles, potser de 2-3 graus, però un impacte notable amb la intensitat de pluges que va arribar a la península i, per tant, notable amb els recursos alimentaris que podien tenir antics poblacions de la península. La regió mediterrània és especialment sensible a aquesta variabilitat climàtica. Els canvis ràpids afecten els grans patrons de circulació dels oceans amb repercussió a escala planetària. Els factors de risc que produeixen aquests canvis són sobretot canvis en la salinitat, la temperatura de l'Atlàntic Nord. I hem observat que en el passat, per raons totalment naturals, es poden donar canvis en aquestes propietats amb implicacions molt grans en el clima. El grup de recerca de geociències marines investiga la interacció de l'oceà amb l'atmosfera i els canvis climàtics sobtats d'èpoques en què no hi havia influència humana. Entendre els patrons d'aquelles ràpides transicions i la seva influència en regions com la Mediterrània permetria anticipar millor l'impacte de la nostra activitat en la variabilitat climàtica regional i global. Tot i que ara actualment no tenim evidències clares de que s'hagi produït un canvi en els patrons de circulació actual de l'Atlàntic, les nostres actuacions semblen ser que induirien un canvi dintre d'aquest segle. Totes les projeccions que disponem actualment indicarien un canvi de diferents intensitats, segons la projecció, però tot i que no seria de la magnitud de la que va arribar a haver en temps remots, sí que seria suficientment gran per induir canvis en el clima de la regió mediterrània.